al teu costat i el... Per conscienciar la població de la importància de la llengua de signes, les Nacions Unides van marcar el calendari que el dia 23 de setembre seria el seu dia. En parlarem de seguida al Connecta. També farem història amb les primeres dones que van treballar al Museu de Cal Trepat. Bé, al museu no, a la fàbrica del Cal Trepat, actualment el museu. I us parlarem de salut amb unes caminades que fan a la Seu d'Urgell. Comencem. Avui és el Dia Internacional de les Llengües de Signes i ens trobem a l'Institut Ronda de Lleida, l'únic institut de la província de Lleida, on s'imparteix el cicle superior en mediació comunicativa. Coneixerem què aprenen els alumnes en aquest cicle i veurem com signen el Connecta Lleida Pirineus. Caminar en companyia i de manera freqüent. Aquest és un hàbit amb un doble benefici sobre la salut física i també mental que han adquirit diversos veïns i veïnes de la Seu d'Urgell de la mà del Centre d'Atenció Primària. Aquest divendres passat van reprendre les sortides organitzades i nosaltres vam anar a seguir les passes d'aquesta iniciativa que ja us podem avançar que van de pressa. 117 entrevistes i un centenar de testimonis per posar llum a quin era el paper de la dona per al funcionament de la fàbrica de maquinària agrícola Cal Trepat de Tàrrega. Avui ens acompanya l'autora de l'obra, Rosemi Arnau, i una de les testimonis entrevistades, la Teresa Robert, perquè ens en donin més detalls. Avui és el Dia Internacional de la Llengua de Signes, una efemèride marcada al calendari de les Nacions Unides amb l'objectiu de conscienciar la població sobre la seva importància. A Lleida, l'Institut Ronda imparteix un cicle superior en mediació comunitària que vol donar eines per a l'alumnat pugui desenvolupar-se per atendre persones sordes i sorcegues. Fins a aquest institut s'hi troba i ara mateix ha anat la nostra companya Irina i també en Jorge per explicar-nos les tasques que es realitzen en aquest grau superior i la importància d'aquest dia. Irina, bona tarda. Bona tarda, Mariví. Sí, com deies, ens trobem a l'Institut Ronda, l'únic institut de la província de Lleida on s'imparteix aquest cicle superior en mediació comunicativa. Parlarem amb una docent, la Merche Chacón, que ara mateix està aquí ajudant alumnes a signar. Merche, bona tarda. Bona tarda. Explica'ns una mica en aquest cicle, què feu? Doncs nosaltres en aquest cicle, sobretot, formem a professionals, a futurs professionals, en tot tipus de comunicació, tant en comunicació augmentativa com la comunicació alternativa, que en aquest cas seria la llengua de signes. Entre altres coses, com veieu, utilitzem el croma perquè és un recurs per nosaltres per fer vídeos. Sí? L'alumne adapta a la llengua de signes informació que nosaltres volem descobrir, no? O donar-li a les persones amb sordesa, per exemple, en aquest cas. El croma l'utilitzem per fer fondos diferents, apliquem també la subtitulació i àudios. Tinc entès que per ser intèrpret en llengua de signes s'ha d'estudiar una carrera. Aquest cicle superior és una mica la porta a aquesta carrera o també serveix per aplicar la llengua de signes a altres disciplines? Perfectament, ho has dit perfecte. Ens ajuda a aplicar-la en altres disciplines, com seria l'àmbit educatiu, fent recolzament a la logopèdia, a l'educació especial, i ens obre les portes a les carreres universitàries, que en aquest cas es poden estudiar a Barcelona o a Madrid. Els alumnes el que fan, o sigui, el benefici és que ja arriben amb una base bona de llengua de signes. Anem cap a una classe a veure què fan les alumnes? I una mica, Merche, explica'ns aquest cicle, una mica, a qui va dirigit i per què... Bueno, doncs és l'únic institut d'aquí Lleida on es fa aquest cicle, una mica, no sé si hi ha poca conscienciació sobre la importància de la llengua de signes. Bueno, el problema, sobretot en la llengua de signes, el problema que hi ha és que la comunitat de persones sordes signants són una comunitat amb discapacitat invisible. Vol dir, la societat està acostumada a ser sensible amb totes aquelles diferències o diversitats funcionals que es veuen a simple vista. La sordesa és invisible, no es veu a simple vista, no? No portem un audiòfon molt gran i llavors aquestes professions queden una mica renegades o més invisibles del que podria ser doncs, altres cicles com la integració social o l'educació infantil.
Ens acostem cap aquí per parlar amb una professora d'aquest cicle, que és sorda, i que ens explicarà una mica les dificultats que es troben les persones que són sordes. Sí, jo li faré la traducció. Vale. Bona tarda. Una mica, quines són les principals dificultats que us trobeu les persones sordes? Buf, pues, per exemple, l'accés a l'hospital, a Hisenda, a l'administració pública. Estem molt limitades les persones sordes i a vegades la gent, a més, s'assusta, no? quan ens veuen. No tenim autonomia ni independència, sempre necessitem un professional que es faci de pont de comunicació i això ens afecta moltíssim en la nostra vida diària. Creus que a les escoles s'hauria d'ensenyar la llengua de signes perquè tothom tingués una mica de base sobre aquesta llengua? Exacte, sí, això seria genial. Si aprenem la llengua de signes, hi ha diverses vies per adaptar, llavors l'accessibilitat podríem... O sigui, aquesta barrera de comunicació s'obriria més per tothom i seria molt més agradable, doncs, arribar a un lloc i que ens puguin entendre. Penses que les institucions són conscients d'aquestes dificultats que us trobeu? Bueno, depèn, les institucions, depèn de l'entorn també. De vegades, no sé, ens atenen molt bé, intenten adaptar-se amb escriptura, intenten comunicar-se com sigui. Hi ha altres persones que, bueno, se senten molt limitades, no saben com dirigir-se a nosaltres i això fa que ens aïllem i que ens sentim molta angoixa. Això és la sensibilitat de cada un. Ara parlarem també amb la Irene, una de les alumnes d'aquest cicle superior. Bona tarda, Irene. Bones. Una mica, no sé si tu ja venies, ja havies estudiat abans llengua de signes, si sabies alguna cosa. Espera, aixeca't si vols, que... Doncs això, no sé si tu coneixies aquesta llengua de signes abans, no sé si ja ho coneixies o és la primera vegada... La coneixia, però aquest cicle va ser un descobriment. Sabia que m'agradava molt perquè havia tingut contacte amb la comunitat sorda, però va ser com un boom per aquí. O sigui, venir aquí a estudiar va ser un boom per mi. I una mica, no sé si et vols dedicar, vols ser intèrpret o per què estàs fent aquest cicle? Per a ser intèrpret, o sigui, ja has donat just el clau. Sí, sí. Després m'agradaria continuar els estudis cap a la interpretació. Em comentaves això, que sí que havies tingut contacte amb les persones sordes i amb la llengua de signes, però si no la coneixies, una mica com és això d'estudiar una llengua nova, de zero, quan ja tenim una edat? És complicat. I més la llengua de signes, que no és oral... O sigui, que és especial, no?, i gestual. Llavors, te fa una mica d'impacte perquè és una forma molt diferent d'aprendre. Però, bueno, amb moltes ganes es tira endavant. Moltes gràcies. I a tu, Merche, una mica, aquest curs, no sé si la gent de Lleida el coneix suficient, creus que s'hauria de reivindicar més la llengua de signes? La veritat és que us agraïm molt aquesta entrevista perquè són d'aquells cicles que queden una mica invisibilitzats. És un cicle preciós, però també és veritat que és molt específic i a vegades la gent jove vol carreres una mica més, bueno, allò que diuen, donde va Vicente va la gente, no? A vegades pues, ens deixem anar per les modes, per la conscienciació social més genèrica i és veritat que són cicles que obren moltíssimes portes, que a l'hora de fer una carrera guanyes en ser un punt diferencial en l'aula, no? Perquè tots podem ser educadores socials, treballadores socials, logopedes, però si a més tenim un cicle, una titulació tan específica com la llengua de signes, això és un valor afegit i és una cosa que nosaltres reivindiquem. No? Doncs, Mariví, ja ho has sentit, per reivindicar el dia de la llengua de signes hem estat aquí, hem parlat amb una alumna i amb dues professores que ens han explicat totes les dificultats a les que es troben les persones sordes i esperem que algun dia, doncs, s'ensenya una mica de llengua de signes a les escoles. Doncs moltíssimes gràcies i felicitats a la feina que fan des de l'Institut Ronda. Ja des de fa molts anys al capdavant la seva coordinadora, la Merche Chacón, que està treballant moltíssim perquè tots els alumnes tirin endavant aquesta llengua de signes. Gràcies, Irina, que vagi molt bé i li pots dir a la Merche que ens podríem acomiadar dient adeu, no? Adeu en llengua de signes. Sí, Merche, la Mariví em comenta que podríem dir adéu en llengua de signes. Clar, adéu és el més fàcil, Mariví. Aquí ens hem de currar una mica. Bueno, podria... O el connecta a Lleida Pirineus, directament. I adéu connecta a Lleida Pirineus, com seria? Connecta Lleida Pirineus.
Així m'agrada, molt bé, que vagi molt bé i sobretot felicitats per la feina que esteu fent. Nosaltres deixem ara les classes de l'Institut Ronda i el que farem serà connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè ens ofereixen l'Eva Cortijo les notícies més destacades de la jornada. Eva, bona tarda. Bona tarda, Mariví. Doncs avui parlarem de turisme i de com atreuen visitants les fires gastronòmiques que es fan a tota la demarcació de Lleida als petits pobles. Un estudi de la UDL demostra que és una bona inversió al territori. També explicarem com la Fundació Cruz Blanca treballarà per conscienciar la gent sobre la pornografia. El projecte es desenvoluparà en 7 comarques lleidatanes i té una durada de 2 mesos amb l'objectiu d'ampliar el termini i el territori d'abast. I anirem a Taüll a veure el nou mapping que reinterpreta les pintures romàniques de l'interior de Sant Climent de Taüll i que s'ha estrenat aquest diumenge. En esports, ha estat un bon cap de setmana per la majoria dels equips lleidatans. El Cadí la Seu s'ha proclamat campió de la Lliga Catalana i el Lleida ha guanyat el líder, el Sant Andreu. L'AEM, per la seva banda, ha perdut per la mínima a Palma. Gràcies, Eva. Aquesta i d'altres informacions a partir de 9:15 del vespre. Us parlem ara d'un acte tan comú com és el de caminar, però que moltes vegades no es fa de manera prou quotidiana. Des de ja fa més d'un any, a la Seu d'Urgell, hi ha un grup de persones que ho fan cada setmana de la mà del Centre d'Atenció Primària. És una activitat que van reprendre aquest divendres passat després de l'aturada estiuenca i que van anar a seguir l'Eva i en Jofre. Són les 9:06 del matí, un dia una mica tapat aquí a la Seu d'Urgell, però això no ha sigut un fre perquè diverses persones s'acostin a participar en aquesta primera sessió del Camina amb el Cap aquesta tardor del 2024. Volem comentar una miqueta això, què les ha portat a venir, si ja són habituals o no, amb alguna d'aquestes persones per aquí. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Explica-nos una miqueta com és que us heu animat avui a sortir a caminar. Perquè era el primer dia i tots esperàvem amb molta il·lusió d'anar a fer la caminata. Per tant, vosaltres ja sou freqüents, eh? Nosaltres som freqüents. Els dilluns anem per lliure i el divendres doncs, venim amb el CAP. Jo vindré dos dies perquè després tinc una altra activitat i no puc venir. Hi ha una activitat que fa molt temps que la faig. Com és que vau començar a venir? Què us va empènyer? Pues quan ho van anunciar. A mi ens va sorprendre i vam dir, ah, doncs anem. Així és la manera de motivar-te per anar a caminar. Ens trobem amb gent, hem conegut molta gent i molt bé. Sou caminadors, caminadores, sí. Ho heu sigut més arran d'això o què? Ho som freqüents, cada dia caminem una hora i mitja, cada dia. I a lo millor una hora i mitja a la tarda, o sigui, caminem bastant. I després el vostre compte, no? També heu decidit fer grups sí. També, més enllà de sí. L'organitzada. L'organitzada i el dilluns fem la mateixa, fem rutes diferents, però el mateix. Pel qui no pugui vindre els divendres. Molt exigent el recorregut o no, coses tranquil·les? Coses tranquil·les. Fins lo típic que fem amb els monitors. Doncs va, li preguntarem també, ja que el tenim aquí a l'Albert abans de sortir, que una mica dinamitza l'activitat. Bon dia, Albert. Hola. Això, una mica, quina és la idea que portes avui també? Doncs la idea, nosaltres ara, a través d'IDAPA i dels CAPs del Pirineu, doncs fem activitats de marxa nòrdica, que ens hem afegit amb aquest grupet de caminar amb el CAP de la Seu d'Urgell, que caminen durant tot l'any, i bueno, una miqueta és incorporar als bastons la tècnica de marxa nòrdica perquè la gent pugui caminar amb aquests, diguem, amb els beneficis de la marxa nòrdica. És a dir, la gent pot escollir una miqueta si volen incorporar els bastons o no i després ells, com continuen amb el CAP, amb aquesta activitat saludable, doncs si volen incorporar els bastons, doncs perfecte. Per tant, avui tenim a més aquest afegit, cap on ens dirigirem? Anem a la Torre Solsona, que està aquí al costat de la Seu i bueno, és un mirador així maco de la Seu i també ens permet que un dia com avui, que està a punt de ploure potser, doncs si hem de girar, doncs tinguem a prop la Seu. Doncs va, si us sembla, anem arrencant cap allà i comencem aquesta caminada, va. Perfecte. Si voleu. Sí, ja li he dit, Sí. És poc freqüent, això, no? Bueno, també dirà la seva gràcia, encara que plogui. Però això, a veure, s'ha piut. I ara hem fet una parada per reposar just aquí al costat de Castell Ciutat. I avui la cosa, més que marxa nòrdica, ha sigut marxa per aigües, no podríem dir? Això mateix, marxa per aigües, però és bonic, eh? És molt bonic amb aquesta mica de pluja i aquests núvols. És una altra vista.
També hi ha qui manté els pals, però això, aquí, fidels. Sí, a mi m'agrada molt caminar amb els pals. Vaig més tranquil·la, més segura. I escolteu, de què... també comenteu una mica coses, no?, en aquestes estones, de què us serveix? Quins temes de conversa traieu, normalment? Moltes coses, coses que ens passen, o sortides que volem fer, i a tot això, i de moment diu, ah, jo faig aquesta sortida, ah, potser jo també hi vaig, ah, ja ens veurem, ja està. I algun dia puntual també us han organitzat alguna activitat extra, no?, un esmorzar saludable... Sí, sí, molt bé, interessant. Molt bé, sí, també, va estar molt bé, molt bé. I escolta, per descobrir camins de la zona, us els coneixeu tots o també és una manera de... Mira, passo per un lloc que no havia anat abans. Jo he descobert molts camins de l'entorn que coneixia. Sí, sí, molt bé. Per tant, també això, aprofitar-ho. Sí, i aquí aneu molt valents tots, però algú que es vulgui animar a venir i que potser li costi una mica més caminar, què li podríem dir? Que s'animi, que comenci a poc, i després vagi, si com vagi evolucionant, si veu que és més potent, pot fer caminades més llargues. I ara que ja hem arribat a la Torre Solsona, amb uns exercicis aquí de mobilització, preguntem una mica aquí al sector més masculí, com ha anat això? Bé, m'agrada molt vindre a fer aquestes activitats, molt... Per la salut, per el colesterol, per el sucre, per tot va molt bé. Us ha agafat una mica més de rutina el fet d'això que hi hagués una mica el calendari de caminades? No, jo sempre he acostumat cada dos dies de la setmana ho fem. I això per nosaltres ha sigut molt poca cosa. Estem acostumats a molt més. Per tant, avui ha sigut un passeig, això? Igual que un passeig, ni més ni menys. S'ha de fer i es fa, i ho fem de gust, a més. Us coneixia entre vosaltres? També ha sigut una miqueta trobar-vos? Bueno, ens coneixíem des que van començar a fer les sortides i també ens coneixem la gent que anem amb l'Albert a la marxa nòrdica i, bueno, som tots d'aquí, ens coneixem. Per tant, és fàcil la cosa, eh? És fàcil, sí, i tant. I escolta, per acabar, preguntarem una mica més per aquí també. Dèieu que això no era gaire exigent, hem estat una mitja horeta, però el ritme ha sigut prou intens, no? Bueno, si és pujadeta ens va bé, perquè així fem una mica més de cardio. Però bé, vull dir, ens agrada que hi hagi una mica de pujada, una mica de baixada, i que no sigui tot per la ciutat, que no sigui asfalt. Demaneu més a vegades de... Ei, voldríem anar una mica més enllà, avui ens hem quedat curts. Sí, sempre diuen que volem superació, superant-se, a nosaltres mateixos. Això està bé. Doncs vinga, va, i acabarem això també situant-nos aquí, Albert. Torre Solsona també és un bon lloc, no?, on arribar, aquest mirador panoràmic. Sí, tant per la gent que visquem a la Seu o els que són de fora, doncs és un dels millors miradors que tenim de la Seu d'Urgell, amb les vistes al Cadí, avui està una mica emboirat, però bueno, també és un al·licient perquè la gent agradi la caminada amb un objectiu, arribar a algun punt que tingui alguna gràcia. Bueno, possibilitats infinites realment aquí. Sí, al voltant de la Seu hi ha milers de camins i sempre pots variar bastant i pots fer diferents dificultats de les rutes. Molt bé, doncs vinga, va, acabarem ara anant de tornada ja veiem aquestes caminades amb el cap que serveixen tant pel cos com pel cap i que de fet els professionals del cap les recomanen a tots els usuaris, potser abans que els fàrmacs, com una prescripció social. I ja veieu que els caminadors ni la pluja els para. Quin paper tenien les dones, canviem ara radicalment de tema, quin paper tenien les dones en l'economia i l'estructura de la fàbrica de maquinària agrícola Cal Trepat a Tàrrega? L'Ajuntament de la capital de l'Urgell ha publicat un llibre de recerca que a través de 117 entrevistes i més de 100 testimonis intenta posar llum en aquesta realitat oculta. El volumen, obra de la tècnica del Museu Trepat Rosem i Arnau, du per títol La immanència i la transcendència de la dona a Cal Trepat. I ens ho explica ara mateix l'Oriol. Oriol Gordillo, bona tarda. Dintre del Museu Trepat, dintre d'una part d'aquesta fàbrica, quina va ser el paper que tenien les dones, que devia ser importantíssim i moltes vegades poc visible? És així com ho dius, Mariví. De fet, som a la nau 5 de Cal Trepat, amb tota aquesta fàbrica ara museïtzada, i som aquí perquè és l'escenari idoni per parlar d'aquesta obra que ha publicat la Roser. Ho dèiem, Roser, transcendència, crec que ens fem una idea que vol dir quan les dones van ser transcendents per tot el funcionament de Cal Trepat, però la immanència què és? La immanència seria un estat històric en el qual les dones han estat
com doncs, en un segon pla o invisibilitzades, o si més no, doncs, elles han actuat i han participat de tots els esdeveniments històrics i d'aquesta fàbrica doncs, també han tingut el seu protagonisme, però aquest protagonisme no ha transcendit. I com es diu quan una cosa no transcendeix? O sigui, no transcendeix? Doncs que roman en un estat immanent, que és visible, o sigui, el pot reconèixer, però no té un valor. Aleshores, aquest llibre volia posar el títol, aquest concepte, perquè realment defineix molt bé la situació i el context històric que moltes dones han viscut doncs, les últimes dècades i que socialment i mentalment s'ha permès. De tal manera que si avui en dia tu et dirigeixes a un arxiu, et trobaràs que la major part de documentació que pots revisar allà doncs, té aquest biaix de gènere també, doncs no representa tota la feina i tots els impulsos i esforços que han dedicat les dones doncs, als diferents moments històrics. I la Fàbrica Trepat tampoc és una excepció. Comentaves que això tu trobes a l'arxiu, que potser no t'ho esperaves tant, i és que per fer l'obra, una part d'aquest valor afegit que té, que són les 117 entrevistes i més de 100 testimonis, des del 2006 fins al 2024. Okay. Quan comences saps que això vindrà per un llibre de Cal Trepat, com ha anat tot plegat una mica? No, quan als inicis d'aquest llibre no érem conscients de la importància o la rellevància de les dones, al contrari, més aviat agafàvem una metodologia que ens agradava, que era justament fer entrevistes, després és una metodologia que en el cas de Cal Trepat ha sigut molt útil i tenim els precedents del llibre dels treballadors, basat en la memòria oral, doncs, que eren ells els que t'explicaven doncs, aquí com treballaven i què feien, i a mesura que han passat els anys i hem continuat fent entrevistes a dones també, hem percebut que teníem aquesta mancança, o sigui, que nosaltres estàvem naturalitzant aquesta immanència en el nostre relat històric i que no estàvem sent ni prou responsables ni conseqüents amb les dades que ens estaven aportant els propis treballadors, perquè, de fet, a les entrevistes ells ja et deien per treballar a Cal Trepat havies d'estar casat. I per què havies d'estar casat? Doncs sonava la sirena i podies anar a casa, que et trobaves taula parada, el menjar preparat, així podies menjar, descansar una estoneta i tornar a baixar a la fàbrica. Doncs volem posar en valor justament aquest reforç que les dones des de casa, tant treballant amb tasques domèstiques de cura com treballant fora de casa també, intentant aportar valor econòmic perquè el salari de Cal Trepat era escàs, doncs aquest esforç que conjuntament realitzaven, que al cap i a la fi la fàbrica se n'acabava beneficiant. Seria el mateix la Fàbrica Trepat sense aquesta estructura social que vertebrava aquest sistema econòmic de desigualtats? Són preguntes que el llibre planteja, no responem de forma tancada, sinó que utilitzem les 117 entrevistes per anar responent aquestes preguntes i les deixem obertes presentant un arxiu de memòria oral i que el dia de demà doncs, els historiadors, les historiadores, antropòlegs i antropòlogues doncs, puguin continuar aquesta recerca sabent doncs, que tenen això un arxiu oral obert al seu abast. Una realitat que en un sector eminentment masculinitzat com és l'agrícola devia ser extrema, però que potser també era el reflex d'una societat, no? Que es podia extrapolar, no em comentaves, és que te'n faries creus de totes les feines que tenen les dones, perquè no només es queden a casa, comentaves. Exacte, o sigui, tenim una mica aquest biaix i aquests estereotips que el que fan és reduir la visió que tenim de les dones i històricament s'ha dit, elles s'ocupen de les tasques domèstiques, són a casa i en les entrevistes el que percebem és que a part d'estar a casa hi ha un llistat de professions femenines llarguíssim i que conjugaven doncs, aquestes professions amb, evidentment, el matrimoni, les tasques de cura, de reproducció, i elles potser l'únic aspecte que no està gens igualat amb els homes és el descans. Aquí és on trobem més distància, però dones treballadores incansables, tant a casa com a fora. Moltes gràcies, Roser, enhorabona per la feina. Si et sembla, anem a parlar amb la Teresa Robert. La Teresa és una de les testimonis que ha ajudat a la Roser a fer tota aquesta obra que és tan important per destapar una realitat que era ocultada, Teresa. Què li vas explicar a la Roser? Quina relació vas tenir tu amb Cal Trepat? La relació que vaig tenir amb Cal Trepat era que vaig sentir l'explicació del padrí, el meu sogre, que van vindre a fer-li una entrevista a casa per crear el llibre de Cal Trepat al seu moment. Ara la Roser ha fet una dimensió desconeguda que eren les dones de Cal Trepat i no n'hi havia potser no n'hi havia gaires, però n'hi havia moltes
que venien a buscar-les, per exemple, quan ploia, els seus homes, un regueró que anaven vestides negres, amb paraigües negres, buscant els seus homes aquí a Cal Trepat perquè ploia, i s'emportaven cap a casa el seu home per dinar amb la que ha dit la Roser, la taula parada, tot el seu servei, i potser aquestes dones venien de servir d'alguna casa de Quitargue. No totes es quedaven a casa tampoc ja, i no eren visibilitzades per a res. A part d'això, Teresa, ens ho ha comentat la Roser, també la teva mare va fundar l'Associació de Vídues de Quitargue. Una idea que potser a priori no sembla directament relacionable amb aquesta realitat que ha estudiat la Roser, però que, com vas dir tu abans, va acabar ajudant a moltíssimes dones a sortir-se d'aquesta situació, crec, més complicada que encara ho és avui en dia. La mare es va quedar viuda molt jove, tenia botiga, coneixia moltíssima gent, moltíssimes dones viudes de guerra i tota la història, i l'únic que va poder fer ella és ajudar-les a crear amb tot un equip de gent viudes més joves, l'Associació de Viudes, que ara ja ha desaparegut perquè és un altre món, i va fer vibrar aquestes dones que no havien sortit mai més de casa. Per tant, és l'única oda que li puc fer a la meva mare. Dona treballadora al 100%, com la meva padrina. Gràcies, Teresa, per la història. Ja ho veieu, la vessant més estudiosa del treball de camp amb aquestes 117 entrevistes de la Roser, aquesta vessant més personal de la Teresa com a testimoni, que ens han ajudat a entendre a la perfecció una miqueta en què és aquesta obra de la immanència i la transcendència de la dona que ha trepat. Fantàstic, perquè realment és un homenatge de justícia, una part de la història que estava amagada i que gràcies a aquest estudi de la Roser ha pogut veure la llum. Hi ha tantes i tantes dones que moltes vegades treballaven i realment no se la valorava de quina manera ho estaven fent. Oriol, moltíssimes gràcies per portar-nos aquesta història. Fins demà. Nosaltres ja posem el punt final a les tres històries que us hem aportat avui al Connecta Lleida Pirineus. Fem una pausa i arriba als 180 graus. Ja sabeu, l'informatiu d'actualitat de la resta de televisions locals. Adéu-siau. Mm-hmm.